Paraula encadenada. Han tapiat la finestra amb ulls de cec i han posat cadenes a les portes, arrels als nusos de les meves mans, i a trossos s'han endut les meves coses. A casa no queda cap lletra, cap ditada en la pols dels mobles. El silenci i la pluja han esborrat les empremtes. S'han dissolt en la nit. El vent les ha esbandit contra els voltors que esperen la mort. Han prohibit les paraules. No queda ni un mot adscrit als vidres, esgrafiat a la paret, gravat a la pedra. Però en la força interna del poema perduren les paraules clavades com una ferida, cisellades en silenci, com una nafra viva a la pell de l'ànima.